buenas tardes a todas y a todos, presidente, autoridades, aunque bueno, si me lo permitís, en este foro que estamos en casa, compañeras y compañeros todos. Bienvenidos, Sánchez, como organizador de estas jornadas, gracias por también hacernos parar un momento, ¿no?, a pensar. A veces digo que en política, sobre todo cuando tenemos responsabilidades de gestión, lo urgente se come lo importante y a veces conviene pararse, respirar un poco, reflexionar y pensar hacia dónde queremos llevar nuestra comunidad, nuestros ayuntamientos. Y sobre todo ahora que tenemos la oportunidad única de poder conseguirlo, ya que somos el partido que más capacidad de gestión y de responsabilidad de liderar el futuro de nuestra comunidad tiene ahora mismo. Por eso creo que estas jornadas son imprescindibles para que nos marquemos el futuro. Y yo creo que el futuro a día de hoy se explica en dos retos muy importantes. El primero, tenemos que atajar la emergencia climática que indiscutiblemente estamos viviendo todo el mundo y que en todos los municipios y ciudades estamos sintiendo nuestras propias carnes, ¿no? Cuando hablábamos hace poco de los temporales, de cómo se estaban comiendo nuestras costas, de cómo en febrero llegábamos casi a 30 grados, marcaban nuestros termómetros, nos tiene que hacer pensar y reflexionar cómo desde las políticas públicas podemos parar este cambio que va a afectar a la vida de todas las personas. Pero sin olvidarnos de algo igual de importante, sobre todo para los socialistas, sobre todo para el Partido Socialista, y es atajar la desigualdad, las diferencias sociales, las distintas capas que se van generando en nuestras ciudades, en nuestros municipios, y cómo tenemos el reto de equilibrar y de generar una igualdad para que el código postal del lugar en donde hemos nacido o en donde hoy residimos no marque diferencias a la hora de tener un proyecto de vida o marcar las oportunidades del futuro. Y cuando os hablaba de emergencia climática, quiero pararme aquí un poco. Yo creo que ser verdes ya no es una opción, es una cuestión de mera supervivencia. Y eso hace que ya no sea un factor variable, ¿no?, que sea un factor absolutamente determinante en nuestras políticas públicas. Y como bien decía la ministra de Transición Ecológica, afirmaba hace muy poquito en una entrevista que sería una torpeza, ¿no?, por parte de los representantes públicos, por parte de los que hoy tienen la responsabilidad de llevar hacia adelante o de marcar nuestro futuro, que no actuáramos contra el cambio climático por el miedo a la contestación social. Y tiene mucha razón, no tenemos que tener miedo a la hora de tomar decisiones valientes que protejan nuestro entorno y nuestro medio natural. Pero también quiero añadir una reflexión. Que no nos frene la contestación no significa que no la tengamos que tener muy presente y muy en cuenta. Tenemos que tener la capacidad de generar un progreso económico que sea compatible con nuestro medio ambiente, pero también con el progreso social. Es una realidad que no hace mucho pasamos una crisis económica que generó profundas cicatrices, y esas cicatrices siguen siendo en algunas familias heridas abiertas. Y ha vuelto a poner en la primera agenda política cuestiones materialistas como tener un salario digno, unas condiciones laborales dignas, cuestiones como el acceso a la vivienda, que tienen que ser absolutamente compatibles con tener un modelo de desarrollo económico que nos permita tener un futuro en nuestra ciudad y en nuestro planeta. Por eso tenemos que intentar, ¿no?, tener esa convivencia de lo material con el paradigma verde, ¿no? Y como os decía anteriormente, tener en cuenta que hay muchas personas que necesitan que haya un desarrollo también inmediato y para ellos. A veces, ¿no?, nos machacamos o dedicamos muchos recursos públicos a fomentar determinadas políticas de transición entre el vehículo privado y otras formas de movilidad sostenible como la bicicleta o el transporte público. O a veces también hacemos campañas muy importantes para fomentar el consumo de productos ecológicos, pero también tenemos que tener en cuenta que hay personas que necesitan también no solo estar preocupadas por la precarización de su planeta, sino por no vivir una precarización en sus condiciones laborales y en su día a día, ¿no?, y de su vida. Y en esa manida frase, ¿no?, que dijo Borrell de tenemos que hacer compatible el fin del mundo con llegar a final de mes, es el reto que tenemos como Partido Socialista y de lo que hoy y en estas jornadas y mañana venimos a hablar hoy. Hay que compatibilizar, ¿no?, el SOS que lanzó Greta Thunberg en un mensaje muy positivo, ¿no?, de esa llamada de atención y de reflexión a todos los representantes públicos del mundo, pero también tenemos que tener en cuenta
que hay muchas hijas de familias trabajadoras, ya no del tercer mundo, sino de esta propia ciudad, que no tendrían la posibilidad de lanzar esos mensajes y de ser visibles porque sus familias están preocupadas de que puedan tener las mismas oportunidades de llegar a donde puedan con las condiciones laborales y económicas de cada una de sus familias. Y por eso no podemos perdernos, ¿no? Creo que es importante que no dejemos pasar el tren del planeta, porque eso sería como perderlo todo, pero tenemos que esforzarnos para que en ese vagón todos puedan encontrar un asiento. Así que la respuesta al cambio climático no puede ser solo frenar el desarrollo, sino intentar hacerlo compatible, porque si no, perderemos la batalla de que muchas familias trabajadoras entiendan la importancia que tiene esta cuestión. Así que no existe la posibilidad de solucionar la crisis climática sin solucionar la crisis de desigualdad. Y ahí, si me lo permitís, también como secretaria general de Valencia, creo que tenemos un papel muy importante también las ciudades, ¿no? Hablábamos hace poco que Valencia tiene que posicionarse para intentar romper el eje Madrid-Barcelona, en donde parece que todo lo importante tenga que ocurrir en esas dos ciudades. Y Valencia tiene que reivindicar con esa mirada que también puso nuestro presidente de tener una España descentralizada, en donde los servicios públicos también pudieran estar en ciudades o en comunidades como la Comunidad Valenciana. O cuando hablamos de que tenemos que tener una visión metropolitana, eso significa que cuando gestionamos o planificamos nuestros servicios públicos, es tan importante tener una mirada de nuestros barrios como de nuestros municipios, de Paterna o Alfafar, que juegan un papel muy importante en el futuro también de nuestra ciudad. Y por último, intentar que haya una equidad, como os decía antes, en nuestras familias, en las distintas realidades, que no importe el barrio en donde cada uno nace o reside, sino que lo que importa es la capacidad de esfuerzo y de superación que tenemos en el día a día y que por lo tanto tengamos una ciudad equilibrada en dotaciones y en oportunidades. En definitiva, esto pasa por un sinfín de políticas, ¿no? Hace poco presentábamos una de ellas muy emblemáticas en la ciudad, que era Valencia Ciudad de Plazas, una iniciativa que os quiero decir que hemos impulsado desde el Partido Socialista para recuperar el espacio público, que a día de hoy ocupa sobre todo el vehículo privado con más del 70%, y para que sea recuperado por todas las personas. Pero eso lo estamos haciendo compatible con otras medidas sociales, como por ejemplo que todas las familias de la ciudad que tienen una persona mayor no paguen por los servicios de atención en sus centros de día, o que todos los barrios tengan una escoleta municipal para que todas las madres y padres trabajadoras no tengan que renunciar a su vida por querer ser padres o madres. Y yo creo que ahí está el reto, ¿no? Y ya para finalizar quiero decir que dijo Jane Jacobs que una ciudad tiene que ser de todos y que las ciudades, para que sean de todos, tienen que preguntarse cuando se construyen no solo el por qué y el cuándo, sino hacia quién van dirigidas. Y en hacer ciudad y en hacer política tendremos el éxito si tenemos la capacidad de hacerla para todas y para todos, y especialmente, si me lo permitís, para todas, que es nuestro momento. Muchísimas gracias. Nuestro presidente de la Generalitat. Molt bona vesprada i moltes gràcies, Francesc, per convidar-me a inaugurar aquestes jornades que heu preparat tu, i Josep, i tots els que heu participat amb tant de carinyo i jo crec que amb tanta responsabilitat. Muchas gracias, Jorge. Moltíssimes gràcies a la Universitat de València, que sempre ha obert les seves portes als socialistes i a tots els valencians i valencianes. Una universitat que per a nosaltres és molt més que un centre on molts han estudiat i estudien, sinó que sobretot és un far de la il·lustració en aquest segle XXI en el que tan necessari és tornar a aquelles arrels de la racionalitat i contra la intolerància. En el Partit Socialista, en l'últim congrés del PSPB, vam situar una nova secretaria que
que encapçala Francesc i que té que veure precisament en el futur. Si el Partit Socialista té alguna missió fonamental és adaptar permanentment, actualitzar permanentment uns principis vigents, que són els principis de la llibertat, la igualtat, la solidaritat, la fraternitat, que són absolutament presents i vigents, adaptar-los, actualitzar-los a lo que és el moment quotidià, a lo que és l'abans del temps. És veure de quina manera se fa, en definitiva, d'allò que són principis polítiques, pragmàtiques, polítiques, que puguen de veritat aconseguir la superació de les desigualtats, que és per allò que va néixer el Partit Socialista. Per tant, una missió fonamental del nostre partit, més enllà del curtplacisme, del dia a dia que moltes vegades es menja, és poder mirar cap al futur, és poder mirar més enllà de l'immediat, perquè per a fer les grans transformacions socials no se pot pensar només en què passarà després demà. La política actual té unes components d'espectacle, de cultura política pop, com diem magris, que fan que moltes vegades s'entengui per política algo que no és política, sinó que és simplement noticiari de la política. És politiqueria, és cultura política pop, és simplement un afegit a una manera d'entendre l'espectacle actual. Per tant, més que mai és necessari la reflexió. La reflexió en aquest objectiu, aquest gran objectiu. Com fem possible en el segle XXI el socialisme? No com un fi en si mateix, sinó que a través del socialisme aconseguim aquesta gran oportunitat per a tots i per a totes que significa la superació de les circumstàncies que fan la desigualtat. Per això, aquestes jornades crec que són d'un absolut interès. A aquestes jornades en seguiran unes altres, perquè no acaba tot, ni molt menys, en aquestes jornades, però sí que és molt important que els socialistes valencians no perdem mai l'horitzó, que no ens tanque la presència de l'immediat, el que ha de ser el futur. L'única manera de garantir també que tinga futur el socialisme és precisament estar pensant en aquest dia de demà, en aquest dia de demà que encara avui no sabem en moltes vegades per on transitarà. Però sí que som conscients dels grans desafiaments que té el món i en aquests grans desafiaments nosaltres volem participar i volem donar la nostra opinió i volem saber com orientem les polítiques immediates també. Estem parlant de, com dia molt bé Sandra, del canvi climàtic. La emergència climàtica, que és una realitat, i el Mediterrani és, més a més, el centre, la zona zero, on ja s'estan veient directament les conseqüències del canvi climàtic. Però hi ha moltes altres qüestions, com és l'envelliment, com és la despoblació, com és el repte de la intel·ligència artificial, de la robòtica, del futur del treball. Això és una qüestió que ens ha de preocupar molt especialment a un partit que va néixer precisament per defensar el treball en dignitat. I per això, juntant la reflexió que estava fent ara fa un moment la secretària general de València, crec que és molt important que sapiguem que només hi haurà un èxit en la lluita contra el canvi climàtic i, per tant, superar l'emergència climàtica si hi ha una aliança ben ferma de classes socials per tal de garantir una majoria social suficient que permetisca la lluita contra el canvi climàtic. Dit d'una altra manera, si finalment la lluita contra el canvi climàtic s'associa només a unes classes determinades que són classes més il·lustrades, que probablement tinguen una major consciència del fet mediambiental, i hi ha una gran part de la població, de les classes treballadores, que estan lluitant per la supervivència quotidiana, efectivament se pot produir encara una fractura major. I per al projecte socialdemòcrata, la fractura entre les classes treballadores i les classes mitjanes és la catàstrofe. No hi haurà projecte de futur si no hi ha una aliança de classes entre les classes
treballadores i les classes mitjanes. I en aquesta qüestió en concret ho estem veient. El populisme naix precisament d'aquest fracàs. El populisme naix, com ha nascut en el passat el carlisme o altres moviments, quan se produeix un moment en el que hi ha moltes persones que ja no se senten partícips d'aquest nou món. Ha passat ara en el Brexit d'una manera ben determinant. Tots aquells que estaven en Manchester o treballadors del món industrial que en aquests moments ja no veuen el seu futur garantit perquè el seu món està caent, s'enfronten a les classes mitjanes que viuen a Londres que tenen una altra mentalitat, perquè pensen que ja en ells el futur no va comptar. I per això no podem perdre la perspectiva de ser conscients que efectivament hi ha que avançar junts i hi ha que combatre el canvi climàtic i hi ha que combatre tots els reptes d'aquest moment, tot el que significa els nous models de producció, hi ha que ser ben conscients que hem de garantir que ningú se queda al marge. I no quedar-se al marge no és només polítiques assistencials, són polítiques que facin possible que hi hagi igualtat real d'oportunitats. I crec que és ahí on en gran mesura està el nostre èxit o el nostre fracàs. I per això és més urgent que mai el socialisme democràtic, la socialdemocràcia. És més vigent que mai. No hi ha cap família ideològica que pugui aportar aquesta síntesi de creixement, de sostenibilitat. Perquè per a això necessitem aquesta aliança que ha estat, després de la Segona Guerra Mundial, l'èxit d'Europa sense dubtes. Bé, jo crec que d'això i moltes altres coses parlarem avui i demà en ponents extraordinaris, com estic veient a Gregorio i molts altres que vindran, Adela demà, Domingo, gent que a més treballa una qüestió que és fonamental, perquè tot això del que parlem, si no hi ha un substracte ètic com un nervi que considera tots els elements i tots els instruments, és evidentment impossible, no? Impossible des de la nostra perspectiva. Per tant, que vagin molt bé les jornades. Crec que pensar, com dia l'altre dia el president Mújica, és el més important. Ell me deia, si os tengo que dar un consejo, pensar, pensar i pensar. Jo crec que això és el que ens ha de distingir a nosaltres. Pensar, més a més, sense dogmatismes, sense recetari, posant-ho tot en qüestió. L'únic que jo considero que no hi ha que posar en qüestió són els nostres principis, perquè són principis que han demostrat la seva validesa i que són principis que parlen del ser humà i de la dignitat del ser humà. Però a partir d'ahí, jo crec que hi ha que qüestionar-se-ho tot. I hi ha que qüestionar-se d'una manera ben tolerant, també en les discrepàncies, perquè crec que és fonamental. És fonamental en aquests moments, de veritat, traure's molts de corsers que moltes vegades parlen, inclús en el camp de l'esquerra, com ho hem vist moltes vegades, parlen d'un maniqueisme que no té res que veure en la realitat. No hi ha ningú que en aquests moments pugui garantir el recetari. El recetari no existeix. Si alguna vegada va existir, és ben evident que ja no existeix. Per tant, hem de ser conscients també de les nostres limitacions i l'única oportunitat que tenim està basada precisament en ser capaços de donar aquest pas endavant i actualitzar-nos. Actualitzar-nos permanentment. L'ajornament permanent. Això és el que és un partit socialista que vol escoltar també a moltes persones que no són militants d'aquest partit, però que volen participar d'aquest gran projecte de transformació que impulsem en la Comunitat Valenciana i ara també, afortunadament, en Espanya. Moltes gràcies a tots per estar esta vesprada divendres ací, per estar estos 2 dies, i estic segur que les vostres aportacions milloraran el contingut de la nostra proposta política i espero que també puguem aterrar a lo que és l'acció política concreta, que és la que farà possible la gran transformació
que el País Valencià se mereix. Moltes gràcies.